Glup, glup. Conte de Teresa Duran. Il·lustracions de Montserrat Ginesta. Un dia, en Tano tenia set. Va començar a beure aigua, i més aigua, i més aigua. «S'ofegarà», va dir la mare. «Li sortiran granotes a la panxa», va dir el pare. «Li sortirà l'aigua per les orelles», va dir l'àvia. I l'àvia va tenir raó. En Tano li va començar a sortir aigua per les orelles. I més aigua, i més aigua. Però en Tano sabia la solució. Amb un tros de paper de diari es va fer una barca de paper. S'hi va enfilar i va començar a remar abans que tot s'omplís d'aigua. En Tano remava i remava, i de les seves orelles en continuava sortint aigua i més aigua. Dalt del llum, l'àvia cridava: «Quanta aigua!». Dalt del terrat, la mare cridava: «Ens ofegarem!». Dalt de la barca, el pare deia: «Com ho farem?». I el pare va començar a beure's l'aigua que hi havia a l'habitació, tota l'aigua que podia, fins que li van sortir granotes a la panxa. Eren dues granotes. L'una es deia Munt i l'altra es deia Vall. Quan amunt i avall ja no hi van caure la panxa del pare, van saltar, una a cada rem de la barca. I des de cada rem es cridaven: «Amunt, avall, amunt, avall». En Tano va pensar que allò era el que calia fer i es va posar a remar amunt i avall, tal com li deien les granotes, cada cop més i més fort, i es va cansar molt. Com que estava cansat, va tenir set, i com que tenia set, les orelles van deixar de rajar aigua. Aleshores, el pare d'en Tano va tenir una idea. Va obrir la porta de casa i tota l'aigua se'n va anar avall. L'àvia va baixar del llum i va començar a eixugar-ho tot. I la mare va baixar del terrat i li va dir a en Tano: «Noi, Tano, quina set que tenies!».